passat? Quina merda. Deu estar espatllada. Merda, el revisor. Merda al quadrat. Bon dia. El bitllet, sisplau. Noi, el bitllet. Central, unitat 19. Emergències. Què sé jo? Jo no soc metge. Capitost, sí, miri, deixi'm que l'expliqui. Un moment. Es pot saber on t'has ficat? Fa hores que havies d'haver tornat a l'oficina. Capi, jo... Deixa ara mateix el que estiguis fent i vine cap aquí. Si no, estàs despatxat! Merda, la bateria. Hi ha algú! Terminator, ajuda!